Acabem d'escoltar el violí, la viola, el violoncel i el contrabaix. Tots són instruments de corda fregada i formen la base de les grans orquestres de música clàssica. Però no us deixeu enganyar, també podem trobar aquests instruments en agrupacions de folk, en agrupacions de jazz i fins i tot tocant músiques molt més modernes. I com podrem distingir aquests instruments de tots els altres? Veiem-ne les característiques. Els instruments de corda fregada són tots aquells que fan servir cordes ben tensades per produir els sons. Però atenció, es freguen. No, així no, amb un arc. No, un arquet de músic. De tots els instruments de corda fregada, els més famosos són els de la família del violí, que són el violí, que es toca recolzant-lo a l'espatlla, la viola, que s'assembla molt al violí, però és una mica més gran i sona una mica més greu, i també es toca recolzada a l'espatlla. El violoncel, que s'ha de tocar assegut i entre les cames. I el contrabaix, el més gran, que s'ha de tocar dret o bé assegut en un tamboret ben alt. Com estan construïts? Tots tenen una caixa de ressonància, alguns més grans i algunes més petites. Tots tenen un mànec per on fer menar els dits i això ens permet tocar totes les notes. Tots es freguen amb un arquet, que és una vara de fusta on hi hem lligat uns quants pèls de cavall. I és clar, tots tenen cordes i en tenen 4, menys alguns contrabaixos que en poden arribar a tenir 5. I com sonen? Atenció! El músic frega la corda amb l'arquet. La corda es posa a tremolar i a emetre vibracions. Aquestes vibracions van a parar a aquesta peça de fusta que es diu pont. A través del pont, les vibracions entren a la caixa de ressonància. A dins la caixa, aquestes vibracions es fan grans i més grans i finalment surten per aquests foradets que es diuen efes i escoltem la nota que els músics volen fer. I tot això passa superràpid. I per què tenen mides diferents? Com més gran és l'instrument, més llargues podem fer que siguin les cordes que porten. I com més llargues són les cordes, més greus són els sons que es produeixen. Entre tots, poden fer una escala musical llarguíssima. Abans d'acabar, hem de dir que aquests instruments es freguen amb un arquet, però de tant en tant també els podem tocar pessigant amb els dits. En diem pizzicato.
curiositat. Sabies que els instruments de corda fregada tenen tota una família d'avantpassats? Són les violes de gamba. No ens referim a aquestes gambes. Són instruments molt antics que es tocaven entre les cames. I com que en italià cama es diu gamba, d'aquí li ve el nom. Ara ja sabeu com funcionen els instruments de corda fregada. En voleu construir un? No us perdeu el vídeo de la nostra fàbrica d'estar per casa. I si mai us trobeu un violí, una viola, un violoncel o un contrabaix, fregueu-lo amb un arc, que no us farà cap mal.